Benvingudes i benvinguts a aquest videotutorial de la plataforma Aules per a l'alumnat. En aquest cas anem a explicar el funcionament d'un editor HTML del que disposa l'alumnat en el moment en què realitza una tasca. Com sabem, en les tasques n'hi ha dos tipus de maneres d'entregar la feina. Una és mitjançant penjar arxius del propi ordinador i l'altra és amb l'editor HTML que n'hi ha a la plataforma. Aleshores, des de qualsevol curs accedirem a la tasca i en el cas que hi hagi un editor HTML funcionarà de la següent manera. Com sempre, anirem a Afegir la tramesa i automàticament se'ns obri l'editor HTML per afegir la tramesa. Com sabeu, si hi haguera una activitat d'entregar-la des de l'ordinador, apareixeria ací baix com una pantalla on hi ha una carpeta per a entregar fitxers. Aleshores, el funcionament de l'editor HTML és molt senzill. Per a obrir totes les seves opcions punxaríem ací. S'escriu fàcilment damunt de l'editor. Ací podem canviar el tipus de lletra, posar-la en negreta, cursiva, llistes numerades, canviar el color de la lletra. Després tenim una altra opció en la que podem afegir un enllaç, per exemple. Vaig a deixar-la sense negreta i sense cursiva. Si volguera afegir un enllaç, me'n vindria a qualsevol altra pàgina. I copiaria el que és la URL de la pàgina o me'n vindria a compartir. Si ho fera des de compartir, simplement copiaria aquest enllaç, copio l'enllaç i me'n vinc a la tasca. En la part seleccionada afegiria ací enllaç i pegaria l'enllaç que acabo de copiar. Una vegada tinc això seleccionat, posaria a obrir una finestra nova, de manera que quan obrirà l'enllaç s'obrirà una finestra i no perdrà la pàgina en la que estic. Aleshores ja tindria l'enllaç configurat. A més, n'hi ha opcions d'incloure emoticonis també. Podem incloure imatges, tant des del meu ordinador, que seria penjar un fitxer, com de fitxers que ja tinguem incrustat en la plataforma. Anar a Wikimedia, penjar-los des de Dropbox, des de Google Drive, etc. Després també tenim la possibilitat d'inserir un vídeo. Per exemple, si anem ací, he posat un enllaç d'un vídeo, però anem a posar l'enllaç d'un vídeo també. És molt senzill. Ací copiaria, o sigui, pegaria la URL del vídeo que vull i en este nom posaria inseriria el fitxer i ja tindria el vídeo incrustat ací. Aquestes dues opcions són per a gravar i per a gravar veu i per a gravar imatge. Ací afegiria fitxers que poguera tindre incrustats o volguera penjar des de l'ordinador, i aquestes opcions són per a manipular la lletra també. Subratllat, tatxat, en el sub i elevat A. Ara ho deixaria tal com estava. Després, són opcions de paràgraf per a alinear-lo a l'esquerra, alinear-lo centrat o alinear-lo a la dreta. Opcions de caràcters especials per a matemàtiques o per a realitzar qualsevol altre tipus d'activitat. Insertar algun tipus de taula, suprimir tot tipus de format, i així seria per a desfer els canvis que es fan. Si poguera posar així, desfer, si apretar així, com vegeu s'ha eliminat el desfer i així seria refer el canvi. Les fitxes que s'utilitzen en qualsevol editor de text.
Això és per a la gent amb algun tipus de discapacitat visual o auditiva, i això seria per a veure el format de l'editor HTML en HTML. Punxa i es desfà. Aleshores, sempre que fem qualsevol tipus de canvi, hem d'anar a guardar els canvis, i una vegada guardats els canvis, m'apareix així què és el que hem fet. Aleshores, ahí tindria totes les transformacions que he fet en ella, i així tindria els dos enllaços, l'enllaç incrustat i el vídeo que havia penjat. Fins ací l'explicació, espero que hagi sigut d'utilitat. Sabeu que podeu consultar més informació en el canal de YouTube de CBTIC i en el portal de CBTIC.